I actualment la IGP Calçot de Valls justament compta, ho apuntàvem en sumaris, amb una cinquantena de productors repartits entre les comarques de l'Alt i el Baix Camp, el Tarragonès i el Baix Penedès. Del mig centenar d'agricultors que es dediquen al calçot, només hi ha una dona. És una xifra més que demostra el desequilibri de gènere que encara existeix en el sector primari. És un fet, hi ha poques pageses. Joan Ballart, de fet podríem dir que la Laura és una rara avis en un sector dominat clarament pels homes. Exactament, ara d'aquí un moment parlarem amb ella, que es tracta, com bé deies, de l'única agricultora que treballa en el marc de la IGP Calçot de Valls, una IGP que va celebrar una taula rodona en la cloenda d'aquesta temporada de calçots, dedicada especialment al paper de la dona al camp. I va participar la consellera Teresa Jordà, i això és el que deia sobre la falta de dones al camp i de relleu generacional. Hem parlat de temes de relleu generacional que també preocupen, evidentment, en el sector productor dels calçots de la zona. Tenim dones, però ho dic en plural, però en tot cas en tenim una dona valenta, però hem de ser capaços de trobar aquest relleu perquè hi ha futur, sens dubte, i hem de fer compatible tots els reptes que tenim de país, el repte de la sobirania, evidentment, energètica, al costat de la sobirania alimentària, i fer que cada vegada més la ciutadania respecti i acompanyi aquests productors i productores. Doncs anem a parlar amb aquesta dona valenta que deia la consellera Jordà, que és la Laura, l'única dona horticultora d'aquí, de la IGP Calçot de Valls. Laura, parlem una mica del paper de la dona històricament i actualment en el camp. És molt diferent del que possiblement molta gent es pensa. Sí, és molt diferent. La dona tota la vida ha estat en el món de l'horticultura, de l'agricultura, el que passa que ara estem com donant la visibilitat a que, la que no havíem tingut mai. El que vam parlar amb la consellera Jordà és que al final les dones tenim moltes jornades durant el dia i la d'agricultura doncs és una que costa compaginar-la una mica també amb la feina del dia a dia. A l'actualitat, jo penso que si et vols dedicar a l'agricultura sent jove, dona, fills i tot, és complicat. Per tant, has de tenir una mica la infraestructura muntada de l'empresa. En aquell meu cas, el meu pare i el meu tiet m'han fet fa 40 anys que porten aquesta finca, que era de secà i s'ha convertit en regadiu, i que el que han fet és que jo pugui fer el canvi generacional d'una manera més còmoda, perquè és, bueno, més còmoda, perquè que estigui ja com tot una mica muntat per poder-ho seguir. I dedicar-te a l'agricultura sent dona, doncs, sobretot l'horticultura, perquè és com, són 365 dies a l'any que estàs enganxat, és tenir bastant de sentiment i estar una mica boig per algo que t'apassiona i que et ve molt de gust fer, perquè si no, no ho faria. Tu, Laura, deixa'm explicar que abans et dedicaves al món de la moda i vas decidir fer aquest canvi de xip. En quin moment vas fer aquest clic de dir, mira, deixo la moda i vinc aquí al camp? Jo em vaig dedicar 7 anys a la moda, bueno, venia d'un sector completament diferent, i del 2019, a la temporada de la primera temporada meva del calçot IGP, el 2019 vaig decidir venir aquí, que estava vivint a França, i em vaig donar compte que per què no podia provar el que s'havia fet tota la vida a casa meva, i tota la vida que venia de la generació del meu avi, del meu pare, el meu tiet, dic, per què no fer-ho? I bueno, vaig marxar de França i vaig venir cap aquí, i quasi doncs, la cinquena temporada que portaré de calçot, estic encantada i enredar-me per l'any que ve una altra vegada a continuar. Moltes gràcies, Laura. I la Laura no és l'única que està encantada, perquè també ho està el seu pare, perquè no és gens comú trobar un relleu generacional com és el teu cas, com l'has pogut trobar tu. Mira, a mi jo puc dir que m'ha tocat la rifa, perquè jo aviat farà 50 anys que em dedico a fer de pagès a Morta, i la veritat és que quan ens jubiléssim, doncs, amb tota aquesta il·lusió i tot el que tenies, doncs, amb nosaltres ens acabava. A més, tenim tres filles i no crec que ningú vulgués continuar. El que passa és que amb la Laura sempre hem tingut un feeling especial, i llavors doncs, bueno, ens hem entès molt bé, i bueno, ja m'ha donat una alegria immensa. Jo ara vull continuar ajudant-la amb el que calgui.
Doncs moltíssimes gràcies, Jordi. Doncs ja ho sentiu, aquest relleu generacional assegurat en el cas dels Blancs. Esperem que la resta d'explotacions agrícoles d'aquí al Camp de Tarragona i de Catalunya també ho puguin tenir fàcil a l'hora de trobar aquest relleu generacional. I el que ens comentaven abans, que fa falta potenciar activitats que posin en sintonia o que posin en contacte a la ciutadania amb el camp, perquè el que ens fa falta moltes vegades és doncs, justament això, conèixer el que es cou en horts, com és el cas d'aquí de l'explotació agrícola dels Blancs aquí a Altafulla. I tant que sí, tocar la terra i que moltes més dones, en aquest cas, s'animin a encapçalar projectes en el sector primari. Moltes gràcies, Joan.